Nosaltres, que ara parlem de biblioteques, perquè diferents equipaments com aquest, diferents biblioteques públiques de Catalunya, s'han acollit al programa Welcome VIP, amb què es vol facilitar la integració de les persones nouvingudes a Catalunya a través dels equipaments culturals. A través d'aquest programa, per exemple, es posen a disposició de la comunitat de refugiats ucraïnesos recursos per facilitar l'adaptació al seu nou entorn i al canvi lingüístic. La Biblioteca Pública de Tortosa n'és un exemple. Disposa d'un fons bibliogràfic infantil en ucraïnès, a més de material informatiu i suports gràfics en paper. Marxem cap allà perquè Joaquim Domingo també se'ls ha fet entrega a aquests infants ucraïnesos del carnet de biblioteques públiques perquè justament puguin gaudir dels serveis de préstec de material, per exemple, que ofereix la Biblioteca Marcel·lí Domingo, oi? Així és, Joan, bona tarda. I és que de totes les biblioteques públiques, la biblioteca d'aquí, la Marcel·lí Domingo de Tortosa, és la que participa, la única d'aquest projecte Welcome VIP aquí a les Terres de l'Ebre. I en parlem sobre el projecte amb la directora territorial de Cultura, Victòria Almuni, bona tarda. Bona tarda, bona tarda. Expliqui'ns el departament que vostè representa, aquesta col·laboració amb la biblioteca pública d'aquí de Tortosa en aquest projecte Welcome VIP. Sí, este projecte, Welcome VIP Ucraïna, és un projecte que ha estat organitzat per la Direcció General de Promoció Cultural i Biblioteques. Hi participen també la Diputació de Girona, la Diputació de Barcelona i les biblioteques de Barcelona. I també hi participa l'Associació de Lectura Fàcil. Llavors, partix de la base de que la biblioteca és un lloc d'acollida, és un lloc de relació, és un lloc d'aprenentatge, i el que la finalitat és establir un mecanisme el més agradable possible, diguéssim, per a que les famílies que han arribat ara recentment, en aquest cas aquí a Tortosa, puguen tindre la biblioteca com un espai on poder-se informar sobre serveis bàsics, poder tindre uns lots de llibres per a poder vindre a gaudir en les criatures, per exemple, a llegir i poder, en certa manera, anar-se poquet a poquet acostumant i integrant a la societat a la que han arribat, que no és fàcil. Victòria Almuni, directora territorial de Cultura a les Terres de l'Ebre, moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta estoneta al Connecta 10 Comarques. Parlem també amb la directora d'aquí de la Biblioteca Pública de Marcel·lí Domingo de Tortosa, la Irene Prades, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Expliqui'ns com heu estructurat tot aquest fons bibliogràfic en ucraïnès aquí a la biblioteca. Sí, bé, començaré dient que la finalitat d'aquest projecte és donar a conèixer la biblioteca, els serveis que oferim, també l'interès per l'aprenentatge i, com no, establir un vincle amb la comunitat local per a donar a conèixer les biblioteques. S'està treballant per crear un fons de bibliogràfic de llibres, claro, en ucraïnès, en format paper i en format digital, i també el que volem és difondre tots aquests serveis i bueno, fons que tenim a la biblioteca a través d'un material com aquest, que són els tríptics en la llengua ucraïnès, d'ucranès, i també, bueno, a part tenim en anglès, en català, però bueno, s'ha fet expressament per a rebre a aquesta gent refugiada que vulgui vindre a la biblioteca, que es pugui fer el carnet i que a través del carnet pugui accedir a les plataformes digitals de Bibliocat o Biblio Digital per a poder obtenir pues, lectura en la seva llengua, en l'ucranès. També hem fet una sèrie d'activitats de cara als infants per donar suport emocional, que són els contacontes. Per exemple, el dijous dia 12 tindrem un contacontes a la biblioteca amb el títol Crear emocions, amb la Victòria Clotet, que serà aquí, i bueno, el que farem serà pues, que els nens nouvinguts o refugiats ucraïnesos puguen vindre a la biblioteca i conèixer-la d'una altra manera. Directora, moltes gràcies per acompanyar-nos aquesta estoneta al Connecta 10 Comarques i explicar-nos el projecte Welcome VIP. Bona tarda. Des de la biblioteca i des del Departament de Cultura fan una crida a que tots els infants refugiats i també totes les persones vingudes d'Ucraïna puguin fer aquest servei aquí a la biblioteca, i també, com deia la directora d'aquí de la biblioteca, recordar que el dia 12 de maig hi haurà un contacontes que també forma part d'aquest projecte Welcome VIP.
Una iniciativa que en aquest cas aquesta tarda l'hem volgut il·lustrar a través de la Biblioteca de Tortosa, però que es repeteix en altres equipaments del mateix tipus arreu del territori. Tot plegat a internet i a tota la informació. Moltíssimes gràcies, Joaquim. I en aquest cas que hem tingut l'ocasió de descobrir una iniciativa que permet trobar refugi d'alguna manera als refugiats a través de la lectura i també a través de la cultura, a través de tots els materials que s'ofereixen a les biblioteques públiques de Catalunya.